baixant trobaràs un... El nostre poble, l'Ametlla, és un poble molt tranquil, endinsat dins un entorn natural, d'aquells verds tan màgics que poc es veuen. El nostre poble està molt ben ubicat, et fa créixer amb valors rodejats de la teva família. Tot i que s'ha de dir que tenim els serveis a menys de 5 minuts caminant, també estem molt a prop de Vic, a 20 minuts de Barcelona i així com molt a prop de les platges. La Fira de Nadal és una de les activitats on es reuneixen tots els ametlletans i ametlletanes. Hi ha paradetes on es venen productes nadalencs i es fan activitats musicals que donen una gran harmonia. Una de les tradicions del poble és la Gran Cagada del Tió i un dels personatges principals és el trenet màgic, dedicat als més petits. Sento que el sol avui surt per mi, que el benestar m'arriba ben endins. El Castauín és una festa tradicional que pretén fusionar la coneguda castanyada amb la festivitat d'origen celta, el Halloween. Aquí es pretenen omplir els carrers amb botigues, teatres, desfilades, per tal de donar vida al poble. Aquesta festa ha generat moltíssima participació en tot el poble. Ja sé que m'enteneu, a prop de ti viu el que has de sentir, sempre el teu volar. Dins de l'activitat de la Fira Modernista hi trobem la desfilada modernista. Aquí la gent s'agrupa per fer tallers de costura on creen les seves peces i al final les exposen en una desfilada. Aquesta activitat mostra el patrimoni cultural del nostre poble, l'Ametlla. L'edifici que es troba darrere meu és el Bar Bassa, un edifici modernista dels més emblemàtics de tota l'Ametlla. Podem dir, per tant, que ens trobem en un nucli natural, perfecte per desconnectar i perfecte també per venir a divertir-se amb nosaltres. L'Ametlla és viva, vine i fem ametlla.